Bé, bon dia a tothom. Són les 8 del matí i comencem aquest ple extraordinari del mes de novembre. Aquest ple, doncs, bàsicament està motivat per les ordenances fiscals. Seguint l'ordre del dia, doncs, el primer punt és l'assabentament del decret número 2023-464 de 28 de setembre del 2023. Aprovació de l'expedient de modificació de pressupost del 2023-15. Guillermo? Sí, bé, bon dia. Bàsicament es tracta d'una subvenció del Ministeri d'Igualtat d'un import de 3.868,80 i per a la finalitat de prevenció contra la violència de gènere. Bàsicament és dotar la partida amb aquesta subvenció i amb aquest import, amb que la partida queda dotada amb 7.836,21 que estan ja compromesos per despeses. Bàsicament és això. Bé, això és un assabentament, si algú vol preguntar-lo. Com és que l'import que dona l'Estat és 3.868,80 i després se'n va parar a 7.000 en total, 7.800? Perquè hi havia una altra subvenció que ens l'havien donat. Ah, vale. Les dues subvencions van a la mateixa partida, que ja estan compromeses en despesa. Bé, el segon punt de l'ordre del dia és una proposta d'alcaldia presidència per a l'aprovació provisional de la modificació d'ordenança fiscal reguladora de l'import sobre béns immobles per l'exercici 2024. Vaig llegir la providència de l'alcaldia sobre l'ordenança fiscal número 2 que regula l'IBI i que aquesta ordenança inclou una bonificació del 50% en la quota íntegra dels habitatges als que es realitzin obres per a l'instal·lació de sistemes d'aprofitament elèctric i energia solar, captadors fotovoltaics, i que té una durada de 5 anys posteriors a la instal·lació. Val a dir que aquesta instal·lació ha de tenir com a mínim una producció energètica d'elèctrica per un autoconsum del 30% de la despesa energètica anual de l'habitatge. L'aplicació d'aquestes bonificacions suposa una reducció substancial dels ingressos anuals en concepte d'IBI, afavorida per l'efecte de l'acumulació de la mateixa fins a 5 anys de durada, amb l'objectiu de fomentar la instal·lació d'energies renovables sense comprometre el pressupost municipal per als següents exercicis, vistes les característiques acumulatives de la bonificació. Es demana estudiar una modificació de l'ordenança establint un topall màxim de bonificació per habitatge de 350 euros a l'any. Tanmateix, es proposa assimilar aquestes condicions a les bonificacions establertes per a l'instal·lació de captadors tèrmics solars. L'escenari en el qual ens trobem amb aquesta ordenança ens diu que a l'exercici 2021 es va aprovar una bonificació, a l'exercici 2022 es van aprovar 16 bonificacions i a l'exercici 2023 es van aprovar 25, i la previsió que tenim pel 2024 són de 73 bonificacions, que això ens dona un import bonificat acumulat el 2024 de 44.915,43. Doncs, fent una comparativa de l'impacte de la bonificació de l'IBI amb les característiques vigents i amb la proposta que fem per l'exercici, sobre el qual s'ha de tenir en compte el caràcter acumulatiu, val a dir que actualment amb el 50% de bonificació l'impacte anual són 23.500 euros i amb un total estimat de 117.500 euros. I amb la proposta nova, l'impacte anual serà de 14.000 euros i l'impacte estimat de bonificació serà 42.000 euros en 3 anys. Es proposa també aplicar aquest canvi, diguem-ne, a les bonificacions establertes per a la instal·lació de captadors tèrmics solars, i per això, doncs, es demana, diguem-ne, aprovar provisionalment l'exercici per l'exercici 2024 i fins que se n'acordi una de nova, la modificació de l'ordenança fiscal número 2 que regula l'impost sobre béns immobles en el sentit que s'indica en l'annexa d'aquesta proposta que he explicat.
Bàsicament, l'ordenança diu en el número 2, el punt 8, gaudiran d'una bonificació del 50% amb un topall màxim anual de 350 euros a la quota íntegra de l'impost dels habitatges en els que s'realitzin obres d'objecte exclusiu, les quals sigui la instal·lació de captadors tèrmics solars durant els 3 anys següents a la instal·lació i sempre que aquesta sigui compatible amb les normes urbanístiques del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal. Per tal de gaudir de l'esmentada bonificació, s'haurà de portar juntament amb la sol·licitud un certificat signat per un tècnic competent que especifiqui que la instal·lació de captació tèrmica podrà cobrir el 60% de la demanda energètica total anual per aigua calenta sanitària de l'habitatge. L'esmentada bonificació s'haurà de sol·licitar un cop obtinguda la receptiva i censura urbanística i tindrà efectes al període impositiu següent al que sigui concedida. Vale, això és important tenir-ho clar perquè quan hi ha hagut gent que ha demanat bueno, com és que no se m'aplica aquest any, en el moment que instal·les les plaques comença a comptar a partir del proper any que les has instal·lat. Vale? El mateix és per a l'instal·lació de captadors fotovoltaics. I bàsicament el que estem demanant és que s'aprovi això. Segons sometre el present acord a exposició pública per un termini de 30 dies hàbils, mitjançant la publicació del corresponent edicte al BOC de Girona, al tauler d'anuncis i al tauler d'edictes electrònics municipal, durant el qual les persones interessades podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions que estimin oportunes. En el cas que no es presentin reclamacions, aquest acord s'entendrà definitivament adoptat sense necessitat d'un nou acord, publicant-se en el text íntegre de l'acord definitiu o de l'acord provisional elevat al definitiu i el text íntegre de les modificacions al BOC de Girona. Bé. Només dic molt ràpidament que ens l'hem trobat feta i per tant no hem tingut marge de negociació ni de treball amb aquesta proposta i que d'ordenança i que ens hauria de poder aportar i per tant el nostre vot serà l'abstenció. Algú més vol dir alguna cosa? No? Votem? Vots a favor? Sí, vots a favor. Abstencions? Tres abstencions. El punt número 3 és proposta d'alcaldia presidència per l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal de la taxa sobre la recollida d'escombraries per l'exercici 2024. Bé, aquí bàsicament ens trobem en una situació de dèficit pressupostari en el que és les escombraries. Detectat i veient que el 2025 és obligatori fer l'equilibri econòmic en el que és la recollida de les escombraries, doncs l'Ajuntament, per providència d'alcaldia, demana un estudi de l'ordenança fiscal número 11, regulada la taxa de recollida d'escombraries per tal d'ajustar el servei. I aquest informe econòmic, que el tenim l'expedient, doncs analitza el cost econòmic actual que té el servei, un cost estimat, evidentment, perquè no hem acabat l'exercici, i que ens situa en una situació de recollida d'escombraries, residus, gestió de residus, tractament de residus, amb un total de 281.906,76 i amb un ingrés previst, que són transferències corrents dels retorns econòmics, que són el vidre, el cartró i el plàstic, de 13.902,92. Això ens dona un balanç econòmic previst de 268.003,84 euros. En aquesta situació, i analitzant els ingressos que té l'Ajuntament per la taxa de recollida d'escombraries, estem amb uns ingressos de 149.294 euros per la recollida, per la taxa, diguem-ne, dels habitatges i després la recaptació del servei de recollida de la poda amb un total de 17.925,33. Això ens dona un balanç d'ingrés actual de 166.219,64. Tenint en compte la previsió de la despesa, que són 268.003,21, doncs ens posem en una situació deficitària dividida per dos partides. La part
partida d'acollida de residus i restes vegetals amb un dèficit de 20.964,85 i la recollida normal de residus de 80.819,35. Total, el dèficit de balanç econòmic negatius és de 101.784,20. Doncs, veient totes aquestes dades, s'ha fet un estudi econòmic i es proposa augmentar la taxa amb els imports que hi ha a les taules, amb una previsió d'ingrés per l'ingrés previst de taxes convenients de 230.113,14, amb un augment del 54,13%, i l'ingrés previst per a taxa de jardins de 37.890,06, que són un 123,86% respecte a l'exercici a la taxa anterior. Val a dir que la taxa del 2017 era la taxa de referència d'un habitatge en 127 euros i la taxa de l'habitatge a partir del proper exercici serà 197,18. També val a dir que la taxa del 2016 eren 238 euros. I en tot això, en conseqüència, la recaptació total prevista deduïda de les tarifes proposades s'ajustarà al cost real del servei de recollida i per tant mantindrem l'equilibri econòmic. Bàsicament la idea era proposar de fer-ho ara, diguem-ne, tot a cop, perquè el 2025 hi haurà l'obligació de mantenir l'equilibri. Doncs hem considerat que era un moment oportú per fer-ho. I en tot això, doncs, demanem primer aprovar provisionalment per l'exercici 2024 fins que se n'acordi una de nova, la modificació de l'ordenança fiscal número 11, que regula aquesta taxa de recollir escombraries en el sentit que s'indica en el nex que acabo d'explicar i sotmetre el present acord a exposició pública amb els terminis. Sí. En la taula, diguem-ne, hi ha tota l'explicació per cada habitatge en construcció, etc. I per si teniu qualsevol dubte, doncs... Bé, evidentment a ningú li agrada haver de pujar les taxes, però tot sabem cada any el servei de l'abocador ens pugen les taxes de l'Ajuntament i les lleis, com diu Guillermo, obligaran a que, bueno, de fet, la definició d'una taxa per si és que ha de cobrir el cost del servei i a més la llei t'obliga a fer-ho, per tant, doncs, entenem que ens hi veiem obligats. Bé, nosaltres volem recalcar i que que l'augment és un 54% de les escombraries, un augment important. Estem passant d'algú que pagués 100 euros pagarà 154 euros i també el taxa de jardins que és un 123%, que això que és molt clar que l'augment és considerable. També creiem que tenint dos anys de marge i veient que es podria fer d'una altra manera, que es podria haver repartit i no fer tot de cop si es havia de fer, no veiem cap altra mesura social per compensar la pujada, gent que pugui tenir bonificacions i reduccions, no s'ha treballat això. I sabem que el que ens hauríem de fer és de plantejar què podem fer, no? Què podem fer amb l'augment del preu d'aquest servei que està molt relacionat amb el percentatge que reciclem. Catalunya és dels llocs on es recicla menys i l'Alt Empordà estem al top de comarques amb les que menys recicla, per tant ens hauríem de plantejar què estem fent amb el tema del reciclatge. I per poder fer això ens hem de plantejar un nou model de recollida de residus, senyors i senyores. Ens hem de plantejar un nou model de recollida de residus que ens porti a baixar costos. L'única solució perquè aquesta taxa no augmenti és reduir costos, per tant hem de buscar aquest model. Si no, aquesta taxa arribarà a ser inassumible pels usuaris. I això que us deia, hem de mirar de baixar els costos del servei per evitar aquests increments tan elevats i que els nostres ciutadans patiran aquest any de forma contundent. I amb aquesta modificació creiem que no s'entoma res d'això, sinó que segueix amb el mateix model, que com hem dit portarà un augment constant, cada cop més elevat, i que finalment serà inassumible per la majoria dels nostres veïns i veïnes. Per tant, la nostra
l'oposició és un no en aquesta modificació d'aquesta manera. Puc fer un apunt? Sí, sí. Tal com he comentat abans, la taxa puja per habitatge 197 en 18. Remarco que el 2016 era superior a 238 euros, estem per sota del 2016. Primera puntualització. Sí que és una pujada important, però també he donat una notícia bona, que era que estem parlant de que si reciclem, com has dit tu bé, doncs segurament el servei millorarà. Vale? I estem parlant de les transferències corrents, dels retorns econòmics, vale? Que és vidre, cartró, plàstic i paper. O sigui, si la gent recicla bé i no utilitza tot el contenidor gris, com s'està fent ara, doncs, i reciclem millor, doncs el paper el posem al toca, el cartró i el vidre i el plàstic, doncs aquesta xifra pujarà i la unificació serà superior. I això voldrà dir doncs, que estarem en una situació millor. És veritat que el sistema no és el sistema ideal, ho sabem tots. També és veritat que aquesta puja es podria haver fet gradualment en uns anys anteriors, per exemple, una mica de cada any, perquè aquest dèficit econòmic que estem visualitzant aquí no ve d'ara, ja ve d'anterior, i per tant doncs, segurament aquesta puja que hem de fer ara nosaltres, doncs, si s'hagués fet una miqueta cada any, 10-15 euros a l'any, doncs, no s'hagués notat tant. I sí, és veritat que li toca la butxaca a la gent, és una cosa que no ens agrada tampoc a nosaltres, però bueno, creiem que com que estem per sota del 2016, doncs hem pensat que fer aquesta puja ara era el més correcte. Crec que del 2016 al 2024 hi van uns quants anys, eh? I crec que ens hauríem de mirar a la realitat en el moment actual, que no pas del 2016, sinó el que pagaven l'any passat, el que pagaran els ciutadans a partir de l'any que ve. I com deia, veig que celebro que també vinguis cap aquí, que el tema del reciclatge és la fórmula per poder baixar aquests costos, i crec que, com deia abans, la pujada és molt important i no veiem que hi hagi un model alternatiu proposat en aquesta pujada que pugui fer que en els propers temps això no s'hagi d'incrementar d'aquesta manera. Dic una cosa jo, perquè ja comenta que no s'està treballant, o no hi ha, des de Medi Ambient estem treballant per fer la taxa justa, que evidentment no és fàcil, perquè per fer una taxa justa i que pagui més qui no recicli, i que ho llenci tot en el gris, doncs s'han d'establir una sèrie de protocols i s'han de fer una sèrie de modificacions, com per exemple els contenidors que tenim ara no ens serveixen per fer una taxa justa, i això també requereix una inversió, i s'està treballant per intentar establir un sistema de taxa justa. Que també pot ser que també hi s'integri el tema del porta a porta, però s'està treballant. Vull dir, el que està clar és que no es pot fer de cop i volta un canvi de sistema tenint un contracte també de recollida de residus a llarg plaç que encara no acaba fins al 27 i que tot això també requereix tindrà que modificar moltes coses. Però sí que estem treballant per intentar canviar i fer que el que no recicli, doncs aquest pagui més. I el que recicli, que pagui menys. Penso que és el que s'ha de fer. Sí, sí, Joan. En un cap moment he dit que no treballéssiu. És que em sembla que no digui això, que jo he dit això, jo he dit que la taxa que el que deia aquí no reflecteix això. Perquè això reflecteix el que diu la llei. La llei diu que el 2025 s'ha de... Estic parlant jo. Doncs jo en cap moment he dit que no treballéssiu. I això crec que sí que queda clar que no ho he dit. I que em sorprèn que em diguis això, perquè no ho he dit. I l'altre és el porta a porta, coses que nosaltres havíem defensat i que veiem que creien que era el futur i que celebrem que aneu cap aquí, que és el que tots els indicadors i tots els tècnics en medi ambient i de gestió de residus ens diuen que hem d'anar. Per tant, entenem que feia temps que creiem que era el camí i per tant, si és així, pues benvingut sigui. Sí que estic d'acord amb això, Joan, i realment en el seu moment, quan es va proposar el porta a porta, nosaltres som dels que vam votar en contra, perquè estem d'acord que el porta a porta porta
un benefici de més reciclatge, però per contra també l'altre punt i que va en contra del que estàs dient és que aplicar el porta a porta suposava un increment pels de Palau, que si ara estem parlant d'un 50, doncs potser no era un 50, era un 150 o un 200%, perquè implementar el porta a porta realment, quan ens van fer els números del que costava implementar-lo, doncs el cost era realment molt gran, implicava que la gent hagués, això en Guillem Mossel també ho podrà confirmar, l'import que s'havia de pujar per fer el porta a porta realment a la butxaca de dels palauencs era molt important. No crec que fos de 200%, estic segur que no. A part, hi ha ajudes per implementar el porta a porta que es poden demanar, i crec que és una mesura que, com més tardem, igualment hem de pujar els imports, i no estem aplicant cap nou model, sinó estem allà mateix i anar pujant imports als nostres ciutadans. Bé, jo volia puntualitzar una cosa. Hem de deixar clar que la mesura aquesta que estem prenent avui i que estem proposant perquè s'aprovi és una mesura que ve motivada per el que ens està marcant la llei. La llei ens està dient que el 2025 el cost del servei ha d'estar suportat per la taxa. Això fins ara també era així. O sigui, la llei no ha canviat. L'única cosa que ha fet la llei és que ha dit: senyors, ja n'hi ha prou, no podeu utilitzar els diners del pressupost ordinari dels impostos per pagar un servei. I llavors el que ha fet l'administració ens ha dit: senyors, el 2025 és la data tope perquè això és el cost del servei se suporti amb la taxa. Senzillament nosaltres hem pres aquesta mesura, sabem que és una mesura que no és popular i per tant no ens fa gens gràcia, perquè tots nosaltres paguem impostos i els nostres conciutadans també, però la llei és la que és, els terminis són els que són i ens porten a prendre aquestes decisions. Val a dir també que si el preu de la recollida d'escombraries doncs és excessiu, doncs també això ve motivat perquè no es fa bé a l'hora de reciclar. Hem d'entendre que si reciclem bé pagarem menys el cost del servei, i això també ens ajudarà a reduir. És cert que hi ha sistemes que poden funcionar més bé uns que els altres, però nosaltres amb els sistemes que ara tenim a l'abast, doncs, si ho fessin bé, doncs, ara estaríem parlant de molt menys diners. Penso que això, ara n'estem parlant, no som l'únic ajuntament que han tomat aquest programa i està posant fil a l'agulla, doncs, per buscar solucions. Jo penso que això també farà motivar a la societat en general perquè es mentalitzi i perquè entengui que ha de fer bé les coses. El fer bé les coses, doncs, voldrà dir que també ho notarem a les nostres butxaques. Algú més vol dir alguna cosa? No es poden fer bé les coses sense tenir a tocar les butxaques. Sí, es poden fer bé les coses, però tot val diners, Joan. Entenem que tot val diners i tot costa diners. I no agrada a ningú, doncs, fer això, i menys en els polítics. Els polítics, tu que ets polític, tu que també coneixes molt aquest món, doncs saps que els hi costa molt als polítics. Hi ha pobles que ara han començat a pujar les taxes quan tenien molt de, o quan han tingut molt d'anys per fer-ho, perquè ja sabien que això ho havien de fer-ho. Clar, per què això? Doncs perquè és una mesura molt impopular. Però bé, a nosaltres ens ha tocat, ens han fixat el límit, ens l'han fixat el 25 i hem de prendre la decisió. Els polítics hem de ser valents, igualment en el model, en aplicar nous models, noves maneres de fer. Cert. Hi ha models d'èxit de porta a porta i els tenim aquí al costat, vull dir, no hem d'anar gaire lluny, i aquí a la comarca gironina hi ha llocs que fa anys que apliquen el porta a porta o altres maneres de la recollida, i que crec que han sigut governs valents que han sigut capaços de fer-ho. Vull dir que només com a reflexió, que els polítics, a part, hem de ser valents i apostar per noves maneres de gestionar els recursos públics. Tens raó, Joan. Hem de buscar nous models, és el que farem. Hem d'entendre que això ens ha agafat ara, i un nou model i un nou estudi, com molt bé ha dit en David, això no es pot fer en 4 mesos perquè necessita d'un estudi més complex i analitzar diferents solucions i diferents sistemes de recollida d'escombraries, i realment ho farem així, serem valents. Hem sigut valents ara a l'hora de prendre aquesta decisió perquè creiem que és bo per l'Ajuntament.
serem valents el proper any doncs, per prendre les decisions que hagin de prendre doncs, per poder solventar aquest problema. Senyors, senyora, votem? Vots a favor? Si vots a favor. Vots en contra? Bé, el quart punt de l'ordre del dia és la proposta de l'alcaldia presidència per l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal de la taxa de llicència d'obertura d'establiments, llicència d'autorització, règim de comunicació i altres permisos municipals d'activitats per l'exercici 2024. Sí, seguint la providència de l'alcaldia, l'Ajuntament considera oportú i necessari modificar l'ordenança fiscal número 9 corresponent a la taxa per llicència d'obertura d'establiments, llicència i autorització, règim de comunicacions i altres permisos municipals d'activitats amb l'objecte d'adaptar-se a la nova llei 18/2020 de 28 de desembre per tal d'ajustar i fer coherent el preu de les taxes segons la tramitació habilitant. A l'estudi econòmic de l'ordenança fiscal número 9 es diu, es proposen les següents modificacions: els articles 6, 8 i 10, tots referits a les tarifes, i primer hi ha la modificació de caràcter tècnic, que en tots aquells apartats on es fa constar la llei 16/2015 es substitueix el text i passa a indicar-se la llei 18/2020. Aquestes modificacions sobre l'ordenança no comporten variacions en les corresponents tarifes. I segon apartat, les modificacions de caràcter econòmic, es proposa la modificació de les tarifes de l'epígraf 6.4, activitats econòmiques subjectes a la llei 18/2020, que queda ara amb un sol apartat, atès que totes les activitats en ella contemplades es troben subjectes al règim de comunicació prèvia. La tarifa passa de 120 euros a 425 euros, per tal d'ajustar-se i assimilar-se a la resta d'activitats subjectes al règim de comunicació, tal com les indicades a l'article 6.1.3b de l'ordenança corresponent a les activitats sotmeses al règim de comunicació de llur modificació substancial de la llei 20/2009. Bé, aquí bueno, fem un estudi econòmic en el qual es veu el cost total del servei, contractes d'arquitectura, enginyeria i repercussió dels treballadors del municipi, i es fa una simulació de l'any 2022 amb una proposta, diguem-ne, veient que el servei és deficitari. Per tant, analitzada la recaptació prevista en el seu conjunt, no es pot considerar que la modificació proposada suposi una alteració substancial en l'equilibri econòmic i financer de la taxa. I això és l'estudi i per tant doncs, es demana aprovar provisionalment per l'exercici 2024 fins que se n'acordi una de nova, la modificació de l'ordenança fiscal número 9, reguladora de la taxa de llicència d'obertura d'establiments i llicència d'autorització, règim de comunicació i altres permisos municipals d'activitats en el sentit que s'indica en l'annex d'aquesta proposta i que consta en el projecte incorporat en l'expedient electrònic. I després sotmetre el present acord a exposició pública. Jo també diria el mateix que he dit al principi, que no és la nostra proposta, no l'hem pogut treballar conjuntament i per tant, una proposta de consens, el nostre sentit del vot en aquesta modificació serà una abstenció. Votem? Vots a favor? Sí, vots a favor. Abstencions?